Un esport d'equip en què es treballa tota la musculatura i com a escenari les aigües del port de Barcelona, on fa més d'un segle que es practica. És la iola clàssica, una modalitat de rem en què participen quatre bugadors més un timoner, tots a l'una. I per recuperar aquesta pràctica esportiva que havia estat present en les Olimpíades a principis del segle XX, el Reial Club Marítim de Barcelona ha impulsat la Copa de Rem Mare Magnum. Com que s'ha fet en aigües pròximes, els espectadors han pogut observar el desenvolupament de totes les mànegues. El nostre objectiu és fomentar la pràctica del rem, que el rem es coneixi a la ciutat, perquè pensem que tenim un medi idoni, és un esport que hauria de tenir més potencial del que té actualment. No hem tingut una prova de rem consolidada i volem que sigui aquesta primera vegada tota una línia de proves entorn al rem. En aquesta primera edició de la Copa de Rem Mare Magnum han participat 6 equips provinents, entre d'altres territoris, d'Alacant, Gandia o Tarragona. El Real Club de Regates de Alicante ha guanyat totes les proves disputades i s'ha endut el guardó ple de simbolisme per aquest tipus d'esport. Se va fer el primer campionat d'Espanya en aquest esport. Entonces, també fem una il·lusió el tornar a recuperar una competició de joles com així, una mica més de solera, i l'han preparat fort per això, però el resultat ha sigut molt bo. La foto de família ha posat punt i final a una regata que entra ja a l'agenda de competicions esportives de la ciutat en època d'estiu.